Sí, us dono la benvinguda oficial, per dir d'alguna manera, a tots plegats. Bé, en primer lloc, m'encantaria agrair-li. Jo soc Mar Forcada, soc secretària i patrona de la Fundació Vincle, que és la fundació que us ha convidat i que està encantada de tenir-vos en aquest acte, que és la primera jornada que farem de moltes, esperem que sigui la primera de centenars, no sé de quantes, sobre el català i l'empresa. Bé, primer jo vull donar les gràcies i la benvinguda a l'honorable conseller Francesc Xavier Vila, al senyor Agustí Filomeno, que és director de Cultura, Comerç i Turisme i Sostenibilitat de la Cambra de Comerç de Barcelona, empresaris, participants de la jornada, membres del Patronat Vincle, empresaris, amics que ens acompanyeu. Com us deia, ja vam fer un petit pròleg del que seran aquestes primeres jornades, que va ser en aquest mateix espai, en aquest mateix lloc, gràcies a la Cambra de Comerç, un cop més, per la seva col·laboració, del que seran aquestes jornades, que va ser quan vam fer la presentació del manifest per la llengua i empresa, català i empresa. Per tant, avui seguim ja de cara a barraca amb aquesta primera jornada. I sense més preàmbuls, perquè no m'heu vingut a escoltar a mi, us cedeixo la paraula al senyor Albertí, que és el vicepresident de la Fundació Vincle, empresari, director general d'Embotits de la Selva, que ens dirigirà unes paraules. Xavier, quan vulguis. Hola, moltes gràcies. Bé, la Mar ja ha fet també el protocol, però jo no me'n puc estar. Tenia moltes ganes, d'una manera molt sincera, de fer uns agraïments. En primer lloc, en els ponents que generosament estan disposats a participar, gent de molt de renom en el seu camp, sigui des del sector de l'anàlisi o sigui des de la praxi, que estic segur que ens aportaran molt. En Josep Maria Canyelles, Ferran Suai, Jaume Roure, en Josep Mateu, el nostre amic Josep Lleis, segur. També tots vosaltres per ser-hi aquí, perquè és evident que no hi ha teatre sense públic, sou el públic necessari, a més podeu ser uns grans actors potencials en aquest tema de la llengua i l'empresa, i tal com ha dit la Mar, el fet que hàgim pogut aglutinar un nombre important de persones ens anima que això tingui la màxima continuïtat. Aquest és l'esperit, tractar del tema de la llengua i l'empresa des de diferents visions, que segur que ens donarà per molt. I per descomptat també vull aprofitar per agrair la gran feina que sempre ens fa en Jordi Benent, el nostre director, el director d'aquesta fundació, de la Fundació Vincle, que també és qui té el major mèrit que això arribi a bon port. I ja d'una manera també molt destacada, i a part de tot el que deia, l'honorable conseller, el senyor Francesc Xavier Vila, ens honora, li deia al moment de saludar-lo, per una banda el sol fet que sigui aquí, ens honora com a entitat emergent, com a entitat que d'alguna forma s'està reinventant de nou, i també pel que ens agrada més és perquè demostra que hi ha un interès creixent en el món de l'empresa, ho comentàvem abans, hi ha un interès creixent no només com a entitat que genera molta literatura, encara que sigui banal, que és com la vèiem abans, l'etiquetatge, sinó també com una font de socialització. Aquest acte ho ha dit poc o molt la Mar, i us descriuré en tot cas una mica més per qui pugui tenir interès. Organitza la Fundació Vincle, que va sorgir ja fa anys de Plataforma per la Llengua i que ara està fent un èmfasi especial amb el tema de llengua i empresa. I som un grup de gent del món de l'empresa, sigui des de l'associacionisme, sigui des de les pròpies companyies, que creiem que això és necessari, que forma part de la nostra responsabilitat social i que volem ajudar a contribuir-hi de la manera que sigui. Aspirem a ser molts més, per això vam fer aquest primer manifest en aquesta mateixa sala i us convidem tant se val a participar-ne i a fer un bon gruix. I anant a la trobada, o si em permeteu fent una mica de digressió prèvia, voldria citar un article que em va agradar molt, procuro seguir, Antoni Soler, crec que és conegut de tots, potser més com a còmic, però també és un gran articulista i un gran analista, crec, de la realitat del país. I fa uns dies, a la contra de l'Ara, apostava per una sèrie de mesures, jo diria, bastant dràstiques, per aconseguir un bon nivell de normalitat lingüística. I això voldria traslladar en el nostre terreny, en el de l'empresa, perquè el que feia era molt més general. Parlava de militància lingüística. Aquí penso que nosaltres juguem amb un gran avantatge. Els que som aquí segurament som empresaris, directius, membres d'associacions o de l'administració que tenim un cert
poder d'atracció, que podem decidir, podem influir més que potser un ciutadà corrent, a part de que també som ciutadans i també som consumidors. Per tant, hem d'aprofitar aquesta possibilitat i assumir molt clarament, com suposo que ens dirà segur en Josep Maria Canyelles, que forma part de la nostra responsabilitat social corporativa defensar i fer present la llengua pròpia. Es parlava d'inversió massiva amb la catalanització. També tenim molt clar des del grup que de la mateixa manera que volem tenir una posició molt positiva i molt col·laborativa amb l'administració i en cap cas, com a empresaris que som, volem cap tipus de coerció, que sabem que és contraproduent, sí que pensem que s'han de destinar recursos per fer-ho possible. Els nostres són molt limitats, l'administració en té molts més, d'estructurals, de conceptuals i d'econòmics, on hauria de tenir. Ens alegrem molt que de moment hi hagi una conselleria que sabem que s'està construint, però és molt bona notícia, es fa amb un entorn d'un partit no estrictament nacionalista, això segons com ho mirem també té la seva part positiva, es despolititza, diguem-ne, la llengua, que és el que cal, i es fa més transversal. Per tant, benvinguda a la conselleria, molts ànims i sobretot penseu en nosaltres, penseu també en el món de l'empresa. Parlava d'un altre tema, que és molt econòmic, però poder aquí no el lligaria tant, que deia que cal definir un model de país que no passi pel creixement desbocat. Ho comparteixo totalment, tot i que el sector empresarial potser en conjunt contribueix al contrari, però en tot cas crec que sí que hauríem de fer una reflexió sobre cap on volem anar com a empresa i com a país i potser valorar més els aspectes qualitatius que sempre ens han distingit. I finalment parlava de l'obligatorietat del coneixement i ús del català d'una manera molt dura, molt dràstica. No sé, en tot cas, nosaltres sí que pensem que hi ha d'haver normativa, que ens facilitaria molt la tasca que hi hagués una normativa. És cert que a l'empresari no li agrada cap tipus de coacció, almenys l'empresari català us puc dir que és un empresari molt liberal, no vol que ningú li marqui la línia a seguir, però també és cert que hi estem molt acostumats. Nosaltres mateixos ens autoimposem auditories, per tant no ens vindrà de nou que hi hagi unes lleis que s'hagin de complir sempre i quan es facin en mesura. L'únic que demanem és que es facin bé, que es facin en mesura, amb una labor pedagògica prèvia, amb uns terminis, però que es facin, que no s'eternitzin com passa amb el Codi Català del Consum. I bé, amb tot això diria que Antoni Soler no ha arribat a tractar el que fem avui. El que fem avui, diguem que el català suma, que el català és negoci. Això no es pot desprendre massa d'aquests 4 punts. Jo diria que em faltaria un 5è, que és la capacitat de seducció. Hem d'aconseguir, perquè és així, que el català sedueixi. El català ha de ser l'eix vertebrador de la societat. Crec que hi sortirem guanyant tots, propis i nouvinguts. Pot ser-ho també de les empreses, un tret identitari cabdal en tot tipus d'empresa, i siguent més pragmàtics encara és un motor d'ascens social i de posicionament d'empreses. I això es tracta que ho cultivem i que ho fem saber des de les institucions i des de casa nostra, que crec que és el que ens demostraran aquí empreses que en són un bon exemple. Això no ho podem oblidar, aquesta vessant integrativa, instrumental, dèiem, com sigui, però sempre amb una clau molt positiva. Ho tenim molt clar també des d'aquest grup, hem de ser sempre positius en el tractament de la llengua, hem de donar suport a les institucions a l'hora que exigim, però hem de donar suport, hem de creure en les institucions, les hem de seguir i ho hem de fer possible. I per acabar, ja faria el que fan en qualsevol concert, que conviden a comprar els 4 discos que han dut. Us convido, insisteixo, si voleu ser realment actors d'aquest canvi, per descomptat que a nivell personal feu tot allò que pugueu, que és el més important, però també si voleu fer pinya amb altres persones, amb altres empreses que creuen que això és necessari, us podeu adherir a Vincle. Tot just ara hem obert les primeres adhesions, no comptàvem amb socis propis com a tal, ara iniciem aquest procés, o simplement us podeu subscriure en el butlletí digital o adherir-vos en aquest manifest que vam aprovar en aquesta mateixa sala fa poques setmanes. Un cop més, moltes gràcies, honorable conseller, enhorabona també perquè heu aconseguit el pla lingüístic i per pensar en l'empresa, i sabeu que ens tindreu sempre al vostre costat. Moltes gràcies.
Moltes gràcies. Sempre és bo sentir-te i a més recordar això. Clar que sí, hem vingut a vendre els nostres discos i tant. Bé, dit això, honorable conseller, ara us toca el torn. En Francesc Xavier Vila és catedràtic de Sociolingüística Catalana i Política Lingüística de la Universitat de Barcelona i des de l'any 2021, fins a l'estiu del 2024, va exercir de secretari de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya. En l'actualitat és conseller de Política Lingüística de la Generalitat de Catalunya, però també és doctor, això no ho sabré pronunciar, per la Vrije Universitat de Brussels i ha estat director del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la UB i director de la xarxa Cruscat de l'Institut d'Estudis Catalans. Qui millor que ell per poder-nos ajudar a fer que el català sigui aquesta eina de vertebració social, com molt bé deia en Xavier, i ascensor social, com abans parlàvem amb en Marc, patró de la Fundació. Moltíssimes gràcies, conseller. Endavant. Vicepresident de la Fundació Vincle, empresaris, entitats, bona tarda. És un luxe donar-vos la benvinguda a aquesta primera jornada del català a l'empresa. Permeteu-me començar donant les gràcies a la Fundació Vincle, en primer lloc per haver impulsat un espai de diàleg i un espai de reflexió com aquest, amb un programa que realment fa goig i que ens permetrà abordar el paper del català en el teixit productiu del nostre país des d'una mirada pragmàtica centrada en els reptes dels nous temps i atenta a les potencialitats que té la llengua. Però, a banda d'aquestes jornades, també us vull agrair tota la feina que feu per la normalització del català en el món empresarial mitjançant diverses iniciatives, i el manifest al qual feies referència fa un moment n'és una prova. Iniciatives com aquestes són importants per posar la llengua en el debat del món empresarial, perquè l'empresa és central en la vida i en la prosperitat de qualsevol país, ho és també per garantir la cohesió social i el benestar de la ciutadania i ho és inevitablement per garantir la viabilitat de la llengua pròpia. I és per això que a la Catalunya contemporània, si parlem d'empresa i de llengua, és inevitable que parlem de drets, de parlar de deures, però també suposo que hi estareu d'acord, també hem de parlar de llengua, immigració, força de treball. De fet, fa ben pocs dies que una de les grans patronals del país, concretament Foment del Treball, ha publicat un estudi molt interessant on s'explora la relació entre les transformacions sociodemogràfiques, el creixement econòmic i el benestar. Una relació estreta i complexa, no cal dir-ho, perquè els canvis poblacionals són centrals per entendre la competitivitat, la capacitat productiva i la sostenibilitat del teixit empresarial. Les empreses ho sabeu millor que ningú. El país necessita gent per créixer, per produir, per innovar, per sostenir l'estat del benestar i l'economia, i sovint es comet l'error d'abordar els reptes demogràfics de manera aïllada, sense posar la immigració en relació amb altres factors demogràfics clau, com l'envelliment, la natalitat o els impactes socials que tenen els moviments migratoris. A mi m'agradaria parlar una mica de tot plegat. De fet, les dades ens interpel·len. Segons el Centre d'Estudis d'Opinió, una de les grans preocupacions de la població, a banda dels temes com l'habitatge, té a veure amb qüestions com identitat i llengua. Quan una persona no pot ser atesa en la llengua del país al CAP o a un centre de salut privat, o quan no l'entenen en un establiment, quan parlen català, quan demana un cafè amb llet i li diuen «com?», no només es vulnera un dret, també es genera desafecció, es genera frustració i es genera una sensació de distància que erosiona la confiança i dificulta la cohesió social. De fet, la darrera enquesta d'usos lingüístics de la població, l'any del 2023, mostra un retrocés de l'ús del català, especialment en determinades zones del país, un retrocés que està estretament vinculat al creixement poblacional i a les dificultats d'integració lingüística de la població que està arribant. I aquest retrocés té conseqüències emocionals per a la població autòctona que percep que la seva llengua perd presència en espais quotidians. De fet, les dades del CEO demostren que el fet que no respecti la disponibilitat lingüística, i això crec que és molt important de tenir present, la gran majoria de la població està plenament convençuda que s'ha de respectar la disponibilitat lingüística, és a dir, el dret a ser atès en català, de fet, en llengües oficials. I el fet que de manera àmplia sovint no s'estigui respectant és un factor de preocupació creixent entre la població.
I en aquest context, l'empresa té un paper clau, perquè sempre l'ha tingut, en la integració lingüística. I m'agradaria recordar que aquest és un paper que històricament l'empresa ha complert. Les grans onades migratòries dels anys 29, dels anys 50 i 60, de fet, molts d'ells es van integrar lingüísticament, van adoptar el català a les persones que venien de la resta de l'Estat, es van integrar gràcies, sobretot, al món del treball. Fins i tot en moments en què el català no era oficial, milers i milers de persones arribades d'altres territoris van aprendre català de manera espontània. I per què ho van fer? Doncs mireu, ho van fer a les fàbriques, ho van fer als tallers, ho van fer als comerços, ho van fer amb els companys de feina, però també ho van fer amb els clients. I ho van fer també perquè els empresaris, en aquell moment, van ser capaços de transmetre a la gent que estava arribant la conveniència, la utilitat per tots plegats, per l'empresa i per ells, d'aprendre català, de sumar-se a la llengua del país. Com a secretari, com a conseller, he pogut conèixer, he tingut l'oportunitat de parlar amb molts empresaris i conèixer tota mena d'històries. Històries de, no cal dir noms, però m'explicava un gran empresari, fill d'una nissaga, explicava com el seu pare, als anys 40 i 50, transmetia, i 60, transmetia als treballadors la importància d'aprendre català i fins i tot ho tenia present en aspectes com els ascensos a la feina, perquè aquest aprenentatge de català, tècnicament en diem, indiciava, era a dir, era un indici d'una lleialtat al país, d'una voluntat de formar part d'un projecte col·lectiu. O, per exemple, una que em va arribar a l'ànima, un empresari que explicava hem descobert com el meu pare, això ho van descobrir quan la neta va fer el treball de recerca i va regirar els papers de l'avi, empresari, diu com el meu avi no només potenciava que els treballadors aprenguessin català, és que els feia classe ell mateix. És que era ell mateix i que duia una part de la documentació en català en ple franquisme. D'històries com aquestes, d'empreses on els treballadors eren convidats a aprendre, n'hi ha centenars de milers, i si voleu ho podem veure des de l'altre punt de vista. Segurament heu sentit en Justo Molinero, ho dic perquè ell ho ha explicat més d'una vegada, explicant que ell va arribar i com anant jovenet es va posar a treballar en una botiga i va, xicot espavilat, primera va detectar que parlaven una cosa diferent, punt número 1, i segona, va tenir dos elements que van fer que aprengués català. Un, que ell era prou llarg, i dos, que el propietari de la botiga li va dir noi, espavila't, que amb les clientes catalanes hauries de parlar en català. Resulta que en els darrers temps, enmig de molts canvis, aquesta enorme capacitat d'integració lingüística de l'empresa s'ha afeblit considerablement per diverses raons i és absolutament imperatiu que treballem per recuperar-la. L'empresa ha de tornar a assumir plenament la seva responsabilitat en la integració lingüística de les immigracions. Perquè, mireu, de vegades es diu és que el català ha deixat d'estar lligat a l'ascensor social i cal dir-ho clarament, l'ascensor social sou vosaltres. És a dir, el mecanisme d'ascens social és el món de l'empresa. I és per això que necessitem que l'empresa s'assumi a la tasca de reforçament de la llengua. Ara hem fet un primer pas en aquesta direcció i el primer pas ha estat la signatura del Pacte Nacional per la Llengua, un gran acord en què el que hem fet és, amb el concurs d'especialistes, amb el concurs de responsables polítics, de responsables del món del treball, del món de l'empresa, hem escanejat la realitat social, l'hem dividida en 21 àmbits, entre els quals n'hi ha un que és l'àmbit d'atenció al públic i un altre que és el món de l'empresa, i hem establert tota una sèrie de línies de treball, una sèrie de mesures per aconseguir que el català torni a reforçar en aquests àmbits. Però, si no l'heu signat, per cert, és el moment publicitari, si no l'heu signat, esteu plenament convidats a signar-lo, el pacte, però ara cal anar molt més enllà. I sabem com fer-ho,
però ens cal el compromís actiu de les empreses per materialitzar totes aquestes línies que fan que el català sigui llengua de feina, que sigui llengua d'atenció al públic, llengua de progrés professional, llengua de la retolació. Hem de transmetre als treballadors els beneficis que genera l'aprenentatge de la llengua. Igual com ho fem quan cal amb l'anglès o amb altres competències professionals. Des de la Generalitat, òbviament, estem en marxa per facilitar-vos-ho. Tenim ja una línia en marxa perquè les empreses dissenyin els seus plans de gestió lingüística. Volem donar suport a la redacció dels contractes col·lectius en català. Estem rellançant molt a fons tot el que és el sistema d'ensenyament i dinamització del català per persones adultes. I aquest rellançament implica, d'una banda, el reforçament del consorci, però segon, també, buscar la complicitat perquè el món de l'empresa aprofiti els recursos que ja existeixen i n'hi posem de nous per poder convertir l'empresa també en un lloc d'aprenentatge de la llengua. Estem preparant també una campanya d'informació i de foment de la llengua que tindrà en el món de l'empresa un punt important. Però torno a dir-ho, en l'impuls de totes aquestes actuacions necessitem imperativament el suport de les empreses i la complicitat de tots els agents del teixit productiu del país. De fet, Catalunya es troba en una cruïlla bastant decisiva de la seva història. Gairebé podríem dir que en una disjuntiva. En funció del que fem, podem continuar sent un país d'integració, vertebrat entorn de la llengua i els valors que ens han convertit en un motor econòmic d'Europa, o bé podem convertir-nos en una societat descohesionada, en una no societat, una suma de comunitats separades, potser segregades, que van acumulant greuges i ressentiments les unes amb les altres. Si recordeu Blade Runner, doncs per què no? Si volem una societat cohesionada que sap integrar amb eficàcia les noves onades d'immigració, l'enfortiment del català com a llengua d'empresa i de serveis és fonamental. I hem de fer, i ho sintetitzo en una doble fórmula, el català ha de guanyar prestigi, però quan diem això què volem dir? Que ha de guanyar valor simbòlic, és a dir, hem de veure que aprendre català permet formar part de l'equip i ha de guanyar valor instrumental, ha de donar uns rèdits. I, com dic, un dels motors bàsics per aconseguir-ho és l'empresa. Aquesta crec que és ara mateix una de les grans responsabilitats socials de les empreses pel que fa a la llengua, perquè més enllà d'atendre adequadament la clientela que vol ser servida en català, i això és una aposta important que ha de donar beneficis econòmics, l'empresa és, torno a dir, la principal institució d'integració social i lingüística de les persones adultes. I, per tant, necessitem que sigueu capdavanters en aquest terreny. Volem que l'empresa sigui capdavantera a fer servir el català com a eina de treball, que sigui la primera a reclamar que sigui llengua d'atenció al públic, i sé que això que estic dient demana un esforç, però ens enganyaríem si creguéssim que existeix una via per a la integració low cost. Aquesta via no existeix i ens juguem molt. O sigui que, efectivament, us demano esforç i compromís, però és que crec que si algú sap el que és esforçar-se, sou vosaltres. Sou vosaltres que aixequeu la persiana, sou vosaltres que preneu decisions i preneu riscos. Per això, us demano que ens ajudeu prenent el colideratge, perquè el futur de la llengua, com el futur del país, no està escrit. El futur de la llengua i el futur del país el construïm cada dia entre tots, amb les decisions que es prenen a les conselleries, però amb les decisions que es prenen també als consells de direcció i que es prenen també a la rebotiga. El futur de la llengua el construïm entre tots i les vostres aportacions són un maó absolutament imprescindible per construir aquest país. Moltes gràcies i endavant. Moltes gràcies. No. Ja l'agafo jo. Això de l'empresa és que té molta volada, ja ho veieu, eh? Moltíssimes gràcies, honorable conseller. Bé, seguim amb aquest, ara ja, primer bloc del que serien el contingut d'aquestes primeres jornades. I què millor que fer-ho amb una xerrada que ens posa el focus en un dels grans pilars de l'empresa, com és la responsabilitat social corporativa. En aquest cas concret, la llengua forma part d'aquesta RCP, és importantíssima. Per això comptem amb un expert com Josep Maria Canyelles, és director del Respon.cat,
i a banda de ser patró de la Fundació Vincle, que ens parlarà de la llengua com a part de la responsabilitat social corporativa de l'empresa. Ell té un màster en polítiques públiques i socials de la Universitat Pompeu Fabra, John Hopkins University, i ha desenvolupat la seva experiència professional als 3 sectors, el públic, el social i el privat, cosa que li dona una bona barreja i una bona expertesa. Ell és expert precisament en responsabilitat social de les empreses i organitzacions des del 2004, que és des del moment que es dedica a promoure aquesta RC per mitjà d'iniciatives com responsabilitat global, i és director de Respon.cat, com us deia, que és una iniciativa empresarial per a aquest desenvolupament a Catalunya de la RCP. També és soci consultor de Vector 5, Excel·lència i Sostenibilitat, i també assessora en polítiques públiques a organitzacions empresarials. Per tant, com veieu, és la persona més indicada per parlar-nos d'aquesta responsabilitat, d'aquesta RSPC, a l'empresa, en aquest cas la llengua. Moltíssimes gràcies, Maria, tot teu. Perfecte. Moltíssimes gràcies, un plaer poder estar aquí, compartir algunes idees. Deixeu-me que comenci amb una anècdota. Deu fer 20 anys. Recordo parlant amb una persona d'una consultora, auditora, les Big Four, per entendre'ns, que em parlava d'una empresa que li havien fet una memòria i tal, i jo li vaig fer el comentari de dir, ostres, però en aquesta empresa hi ha elements, han tingut queixes públiques, crec que hi ha hagut alguna multa per temes de llengua, com pot ser que no hagi aparegut en la materialitat, el que tècnicament en diem la materialitat, els aspectes rellevants, i la seva resposta va ser, ostres, no se'ns havia ocorregut. Immediatament, jo, sortint de qualsevol posicionament polític, ideològic, purament metodològic, dic, home, doncs em preocupa que si aquí hi ha un aspecte que clarament és material, si aquest no ha sortit, quants altres n'hi ha que potser no han sortit? Clar, és per això que el meu esforç i el de, penso, unes quantes persones que estem situades en aquesta lògica de la responsabilitat social és d'integrar els temes de llengua amb tota normalitat metodològica dintre de la gestió de la responsabilitat social. I penso que Catalunya hauria de destacar, em volia posar el cronòmetre i me n'he oblidat, el poso ara. Catalunya hauria de destacar precisament per les seves característiques en ser un país excel·lent des del punt de vista de bones pràctiques de gestió del multilingüisme en aquest moment i per veure com la llengua pròpia té el paper que li correspon. De fet, una segona anècdota per començar. Ara fa uns anys des de Respon.cat en els premis que celebrem cada any, 27 de gener, aprofito falca publicitària, tenim l'acte dels premis a la Casa Llotja de Mar. Recordo que va haver uns anys que vam premiar, vam reconèixer empreses, organitzacions que excel·lien en la gestió de la diversitat d'origen. En vam premiar 4. Vam haver de declarar el Premi Desert i no vam convocar més perquè, de fet, parlant amb empreses ens deien sí que fem coses, però no ens ho podeu reconèixer perquè ho tenim molt poc sistematitzat, o fins i tot abans fèiem classes de català per persones nouvingudes i ara ja no fem ni això, amb la qual cosa et trobes que dius, home, si en el món anglosaxó els temes de diversitat d'origen els gestionen d'una manera excel·lent, per què nosaltres a Catalunya no? O sigui, per què no som capaços de reproduir allò que fan altres i que ho fan també, no? I per tant, per què no tenim empreses que siguin excel·lents en la gestió de la diversitat d'origen i per tant també en el multilingüisme donant el paper que li correspon, òbviament, a la llengua pròpia. Per tant, el meu plantejament és aquest i avui tampoc sortiré d'aquest plantejament més metodològic que crec que també des d'un punt de vista empresarial és el que ens convé de poder abordar, no? El cert és que en aquests últims anys, en el camp de la responsabilitat social, hi ha hagut un seguit de tendències. Aquí us poso d'alguna manera, quan parlem de responsabilitat social, no és per aclarir, parlem de temes molt diversos, parlem del bon govern de l'empresa, els impactes laborals, ambientals, socials, econòmics. De fet, les grans tendències que hi ha hagut en aquests últims anys, economia circular, per tothom conegut, empresa saludable, també potser no tan conegut, però vaja, són temes també importants que es coneixen, el propòsit empresarial, i hi ha una altra tendència que és més recent, i que vull citar-la avui aquí, perquè l'hem captada en aquests últims anys i no fa tant de temps, i tant a Catalunya com arreu del món, que és tot el que en diríem reptes socials, i específicament la relació de l'empresa amb la comunitat. Aquest és un tema que fins fa poc era un tema filantròpic, col·lateral, carregat de bonisme, de reactiu,
hi ha empreses, sobretot grans perquè tenen més discurs en aquest sentit i més capacitat d'observar tendències, que estan incorporant aquests aspectes de la seva relació amb la comunitat aquí i arreu del món com un tema estratègic, com un tema fonamental. I algunes empreses ens diuen, m'hi he trobat a Respon.cat, empreses que et diuen, mira, fa 20 anys no té res a veure el que fèiem amb temes ambientals que el que fem ara. Fa 20 anys estàvem començant a reciclar paper, ara tenim plaques solars, economia circular. Amb el tema social, de relació amb la comunitat, estem fent exactament el mateix ara que 20 anys enrere. Per tant, hem de fer un salt enorme a sistematitzar la relació de l'empresa amb la comunitat i això vol dir molts temes, un dels quals, òbviament, és la llengua. Des del punt de vista de la gestió metodològica que avui estic defensant aquí, hem d'incorporar la llengua com una pedra en el camí en tots aquests elements de la gestió de l'empresa i, per tant, hem d'incorporar-ho. En altres aspectes, torno a insistir, com l'ambiental, abans estava fora de la gestió empresarial 50 anys enrere. Avui dia forma part del perímetre de gestió empresarial. Una empresa gran, una empresa industrial, escolta, més enllà que hi hagi lleis, que hi hagi possibles litigis, saben gestionar el tema, en saben. En els temes socials encara no és així. Encara són matèries que l'empresa adopta de tant en tant, qui més, qui menys, però estan fora del perímetre de gestió empresarial. Qui ho adopta ho fa això per bonisme, perquè té un compromís. Hem de fer que aquests temes vagin entrant en el perímetre de gestió empresarial i, per tant, sistematitzar-los. De fet, avanço que des de Respon.cat estem treballant, hem treballat amb una proposta perquè aquelles empreses que disposen de política de persones, política de medi ambient, etc., puguin disposar d'una política de relació amb la comunitat. Això encara no ho té ningú. Com gestionar tots els temes de la comunitat, des de la relació amb els veïns fins a la relació amb les entitats socials, fins al tema de la cultura i de la llengua. Integrem-ho tot dintre d'aquesta lògica de gestió. Aquesta és la idea i com ho estem treballant. Construiré el discurs, amb el temps que tenim, per fer-ho fàcil, quins serien els 4 enfocaments que des de la lògica de la responsabilitat social una empresa hauria d'incorporar. Us en proposo 4. Un primer, l'enfocament legal. És obvi, és un tema fonamental i l'hem de tenir en compte. Prou que patim que moltes empreses i administracions no compleixen, entreu pàgines de ministeris i veureu que fa riure, fins i tot pàgina com la de l'agència tributària, que hi entres, no sé, fa un any, ara no ho sé, però posava la pàgina en català és una traducció automàtica, no ens fem responsables dels errors que hi hagi. La cosa diu, ja miro la pàgina en castellà directament perquè a veure si em diran una cosa que no és vàlida. Això és terrorisme lingüístic. És a dir, com em poden dir una pàgina amb aquesta importància que té l'agència tributària que aquella informació no saben si és vàlida o no? Home, fa riure la manca de respecte que hi ha. En tot cas, quan parlem de l'enfocament legal, des de la lògica de la responsabilitat social, no us passo ara tot el model aquí que tenim, amb què treballem, quan parlem que una empresa, quan li fem la fotografia en diferents nivells, aquí, en el límit de l'aigua, hi hauria el compliment normatiu. Quan parlem de compliment normatiu des de la lògica de la responsabilitat social, no només vol dir complir segons les obligacions de les lleis, també vol dir segons les obligacions que tu has contret, si tens un codi ètic o el que sigui, però atenció, també vol dir, insisteixo, des de la lògica de la responsabilitat social, comprendre que no només has de complir l'articulat de la llei, sinó la voluntat de la societat que el legislador ha recollit d'una manera determinada. Perquè buscar les escletxes legals, que tothom ho sap fer, vol dir fer un frau de llei. I per tant, des de la lògica de la responsabilitat vol dir comprendre-ho. I per tant, si en un moment determinat, quan es va fer la primera llei de temes de llengua, el tema webs no sortia perquè no existien, doncs tu has d'entendre que allò forma part de la voluntat i que en aquell moment la llei no està actualitzada. Per tant, això voldria dir una acció responsable de compliment de la llei. Passo. Un altre enfocament, el tema del mercat. Tema legal, el tema del mercat, tema comercial, òbviament és fonamental, no? I per tant una empresa hauria de ser capaç de respectar a la seva clientela. Respectar la clientela vol dir, per exemple, parlar amb la seva llengua. Encara que la llei digui que només l'has d'entendre, però vaja, no és normal des d'una òptica de respecte a la clientela que no parlis amb la seva llengua. De fet, arreu del món això s'entendria que és així. Aquí tenim les dificultats culturals, de trajectòria, etc., de politització també, que fan que això sigui difícil. Aquí hi ha un primer problema i és que a vegades quan es fan estudis de màrqueting, clar, si en l'estudi de màrqueting no et pregunten sobre el tema llengua, doncs clar, ningú ha dit res del tema llengua que els hi preocupi. Per tant, a vegades també el tema aquest metodològic té importància, perquè si no ho incorporem en els estudis de màrqueting, doncs òbviament no hi sortirà el tema. Següent, un enfocament de responsabilitat social. Per tant, marc legal, enfocament comercial, responsabilitat social. No n'hi ha prou en què jo parli la llengua amb què aquesta persona en parla, és a dir, si jo estic atenent una persona no n'hi ha prou, sinó que jo com que estic en un país determinat, la salutació ha de ser la llengua del país,
per convidar l'altra persona a mantenir-nos una llengua del país, ja que veig ara aquí el Manel, no? La bona pràctica que des de fa molts anys porta a terme Bon Preu i que crec que és un model excel·lent, no? I que en aquest moment hauria de ser segurament una de les principals accions. A vegades en parlem a Fundació Vincles, no? Jo defenso que si hem de triar moltes coses i hem de ser estratègics, segurament aquesta és una de les principals accions que podem fer per la importància que pot arribar a tenir. Per tant, la lògica de la responsabilitat ens hauria de portar efectivament a intentar assumir aquest compromís amb el país, amb la societat, etc. Quan parlem, però, d'aquesta responsabilitat social, hem d'entendre que a vegades des dels col·lectius, clar, cada col·lectiu, sigui d'ambiental, o sigui de llengua, o sigui de persones amb discapacitat, cadascú va defensar el seu, i el seu és molt important. Hem d'entendre que aquella empresa té unes responsabilitats primàries, secundàries i terciàries. Quines són les primàries? Les que són inherents a la teva activitat. Si jo estic fabricant un producte tecnològic, la llengua del producte tecnològic, o si jo soc un mitjà de comunicació, és una responsabilitat primària perquè és part inherent de la meva activitat. La meva activitat es realitza a partir de la pròpia llengua. Les secundàries, quan són temes d'alguna manera vinculats en els seus grups d'interès, però que ja no formen part tant de la teva activitat. Per exemple, si tu ets un dentista i tens a la sala d'espera, tens revistes, doncs que les revistes siguin en català, perquè hi vas i no n'hi ha cap en català en la majoria de casos, formaria part d'una responsabilitat secundària, mentre que les responsabilitats terciàries són aquelles responsabilitats en les quals tu com a empresa no hi tens una culpa directa, sinó que tu dius, no, jo vull sumar-me, vull ajudar a la Fundació Vincles, vull ajudar a la plataforma, vull treballar-ho des de Respon.cat, etc. Per tant, és una responsabilitat no directament imputable a tu, però que tu vols col·laborar-hi. És important entendre-ho, perquè el nivell d'exigència és molt diferent si allò forma part d'una responsabilitat dura que tu tens o bé és una qüestió en la qual tu pots col·laborar. Per tant, aquí també hem de ser estratègics per entendre en cada cas com ho hem de fer. Què passa? Que cada empresa, en cada organització, quina és molt evident. Si tu ets una residència de gent gran i atens a les persones, hi ha persones nouvingudes que no tenen el català, és evident que és una responsabilitat primària perquè no poden atendre a la gent en llengua catalana. Però quan parlem de responsabilitat terciària ja és més complicat, perquè l'empresa, i lliga amb allò que deia al començament, que no hem sistematitzat, hem de fer-ho, aquesta relació de l'empresa amb la comunitat, l'empresa aquí s'hi perd, perquè no sap exactament què ha de fer. I a vegades acaba tenent el primer que truca a la porta. I si el que truca és el Jordi Manent i li cau bé, doncs farà alguna cosa per la llengua. I si el que truca és una altra entitat, acabarà fent allò. És una acció a vegades molt reactiva. Què vam proposar en el seu moment des de Respon.cat? Fer una identificació del que en dèiem els focus de la responsabilitat social a Catalunya. Vam fer un procés de consens que volem renovar properament amb diferents actors, públics, privats, socials, de tota mena, per dir quins són aquells temes que una empresa que operi a Catalunya, tingui la seu aquí o no la tingui aquí, però que operi a Catalunya, més enllà de que sigui un tema vinculat a la seva responsabilitat primària o no, hauríem de convidar-lo a poder gestionar. Per tant, encara que sigui una empresa del sector de la construcció, que els seus treballadors aprenguin llengua catalana, amb el nivell que sigui, no és una responsabilitat primària, però sí terciària, i serà ben valorat que aquella empresa pugui fer-ho. Quan vam identificar aquests 8 elements, un era el compromís amb la comunitat i aliances, vam dir que una empresa que operi a Catalunya, aquest és un element fonamental, i a dintre veieu que hi ha alguns aspectes com els temes d'identitat i valors, llengua, cultura, etc. També sortia el tema d'immigració, això és del 2014 que ho vam fer en aquell moment, com un tema que veiem que necessàriament, encara que no fos una empresa intensiva en mà d'obra i que acollís a moltes persones nouvingudes, tot allò que pogués fer per facilitar la integració social i laboral d'aquestes persones seria una bona pràctica, en el cas de Catalunya, de màxima rellevància. Per tant, aquesta és la idea de com vam treballar aquesta metodologia. Quart element, recordeu, legal, comercial, responsabilitat social. I fa uns anys, quan vaig fer un article que se'm va demanar des de Llengua i Dret, les revistes Llengua i Dret, que sí? En aquell moment només havia posat jo els 3 primers, després vaig afegir el quart, que és el de sostenibilitat, perquè, clar, estem en un moment cada vegada més complex i en el qual pot passar que a mesura que estem entrant en una minorització, no només en el conjunt de l'estat espanyol, sinó dintre de pròpiament Catalunya, clar, pot passar que tu preguntis a la gent i que hi hagi gent que els hi digui a mi m'és igual la llengua. Això pot passar. I sobretot col·lectius joves, cada vegada no hi ha animadversió, però són temes que no hi ha un sentit de compromís tan gran. Per tant, aquí hem d'incorporar aquesta visió de sostenibilitat, de desenvolupament sostenible. Què vol dir?
Vol dir que no n'hi ha prou en què jo compleixi la norma, tingui una visió comercial de respecte a la clientela i tingui criteris de responsabilitat social, en el sentit que he explicat. O sigui que jo he d'entendre que encara que avui dia una major part de la població digués no, ho volem en castellà, nosaltres hem de mantenir un patrimoni cultural del país. I per tant aquest és un element molt important quan parlem de desenvolupament sostenible. O sigui, si nosaltres parléssim del tema dels drets de les dones, escolta, anys enrere hi havia moltes dones que defensaven el paper del mascle dominant i per tant l'empresa ha de saber quina és l'acció correcta des d'un punt de vista ètic. O sigui, no n'hi ha prou amb escoltar directament la gent. Per tant, aquí hi ha un pas més subtil però que és important que sapiguem entendre. Un altre exemple perquè s'entengui, una altra comparativa. Podem defensar l'agricultura ecològica, però ara hi ha gent que diu no n'hi ha prou amb l'agricultura ecològica, hem d'anar a l'agricultura regenerativa. Per què? Perquè l'agricultura ecològica vol dir fer-ho bé, no contaminar, no posar pesticides, però ja hem avançat massa. Cal avançar cap a una agricultura que sigui regenerativa i que per tant sigui capaç de resoldre allò que hem fet malament per tornar a fer que la terra torni a estar viva. D'alguna manera, aquesta visió de preservació, de desenvolupament sostenible, voldria dir això, voldria dir que l'empresa tingui aquest compromís que va més enllà del diàleg amb els grups d'interès actuals per tenir aquesta visió de llegat i de preservació de la identitat i de la cultura. Per tant, aquest és l'enfocament que proposem des d'una lògica, o que us proposo des d'una lògica de responsabilitat social, tenint en compte que els ODS, com sabeu, no hi ha un ODS de cultura, és una demanda que ja arriba tard, però que en tot cas per aquí dintre apareixen en alguns aspectes els temes de llengua. I en concret, dintre no va la llumeta, però dintre de l'11 de Ciutats i Comunitats Sostenibles hi ha un punt, l'11.4, que recull tot el tema de patrimoni cultural. Ara que m'ha estat el conseller puc dir-ho que la Generalitat en el seu moment, quan va fer no, ja ho sap, ja l'he explicat, però quan al seu moment es va fer la localització de l'Agenda 2030 a Catalunya, no es va estirar del fil que hi havia aquí dels temes de cultura que sortien. I de fet ha estat des de Respon.cat que de seguida vam agafar tots aquells ODS que d'alguna manera estaven més vinculats als temes de llengua, d'una manera molt claríssima a l'11 de Ciutats i Comunitats Sostenibles i al 8 de Treball decent i Creixement Econòmic, però al voltant molts altres que estaven aquí vinculats, que tenien una vinculació en aquest sentit. En tots els sentits, per exemple, el tema de salut i benestar, el tema dels hospitals i els temes que hi ha de llengua en el cas dels hospitals. Per tant, això si algú li interessa ho tenim penjat a la pàgina web de Respon.cat i si algú vol la presentació cap problema per fer-vos-la arribar, vull dir que no patiu en absolut. Ai, espera, que ja he passat al següent. Per tant, una mica aquest és l'enfocament que fem. Des d'aquesta lògica ja veieu molt metodològica del que és la responsabilitat i amb la teoria de la pedra en el camí. Què és la pedra en el camí? Doncs que una empresa que gestioni la responsabilitat social, a mesura que va avançant i va buscant guies i va buscant materials i no sé què, s'ho trobi, que no pugui dir això de la llengua hi entrava aquí dintre? Pensava que això era un tema de lleis, de política, de no sé què, incorporar-ho. Com han sabut fer molt millor en el País Basc que no aquí? Per tant, aquesta penso que és la lluita, que és una lluita que en gran mesura té aquest component que és metodològic. Abans, volia comentar una altra anècdota meva, també personal. Fa uns anys vaig anar a un hotel a la Bretanya francesa i recordo que... Sí, però aquest exemple, aquesta anècdota ho vull explicar perquè a vegades et trobes que en el centre de Barcelona, no cal que us ho digui, intentes dinar en algun lloc que estigui en llengua catalana i passes tot l'Eixample i arribes a Sants tranquil·lament. I clar, hi ha persones de restauradors que et diuen que la majoria de clients que tenim aquí són expats en anglès i per tant ho tenim en anglès i ho tenim en castellà encara gràcies, perquè en anglès ja faríem. Però això forma part d'això que deia d'aquesta preservació, d'aquest sentit de sostenibilitat. Per què? Perquè quan jo vaig anar a Bretanya, els vaig enviar una carta després en aquell hotel explicant-los que jo estava agraït, que allò ho tinguessin en diferents llengües, en anglès, francès, que jo podia entendre, però que lamentava que no ho tinguessin en bretó. I que a mi com a turista em feien sentir malament perquè jo, amb molts altres turistes, estàvem contribuint a que ells fessin desaparèixer la seva llengua pròpia i per tant fos un acte de poca autoestima i que jo agrairia no sentir-me corresponsable d'aquesta pèrdua de dignitat. I que encara que jo no ho entengui, agrairia que estigués en bretó. I que com a mínim potser marxaria d'allà sapiguent 2 o 3 paraules en bretó. Hola i adeu i 4 coses més. Per tant, aquesta idea del paisatge lingüístic i d'aquesta responsabilitat vinculada a la sostenibilitat, al desenvolupament sostenible,
implica alguna cosa més que no només dialogar amb els grups d'interès. I això vol dir, a més, situar-ho, i vaig acabant perquè jo estic controlant aquí el temps, això vol dir que l'empresa ha de tenir una mirada que no només va cap al seu compte de resultats, que lògicament hi ha d'anar, i la llengua ha de servir també per fer negoci, òbviament, faltaria, però també l'empresa, i aquí hi ha moltes empreses de caràcter familiar, no? I compromeses amb el país, i per tant s'ha de recuperar el sentit de llegat, que és el que tècnicament diem el propòsit empresarial, no? El propòsit ens ha de portar com a empreses, sobretot empreses familiars, amb aquesta vinculació amb el país, a deixar un sentit de llegat, no? I per tant no pensar en el curt termini, sinó pensar en com ho hem de fer i com ho hem de fer des d'una lògica que sigui empresarial. Per tant, les eines metodològiques ens han de servir per adquirir aquesta fortalesa, per no pensar que estem fent política, perquè és que no estem fent política, perquè no és normal que un director o directora general d'una empresa canviï la llengua cap als seus treballadors, quan moltes d'aquestes persones no vingudes poden entendre perfectament el català. O pot haver-hi situacions, moments, si una persona ha arribat fa poc, depèn del tipus d'acció que sigui, però, clar, jo recordo també una empresa multinacional que ho feien tot en anglès, no? Però és que fins i tot, quan estava allà passejant, vaig veure que feien una trobada de voluntariat per anar a arreglar una font a prop de Vilafranca del Penedès i també ho tenien en anglès. Dic, home, nois, que fins i tot això ha d'estar en anglès. És a dir, és trobar també, perquè és evident que hi ha organitzacions, empreses que són globals, que la majoria de coses les fan en anglès, bueno, és trobar quin és l'espai per la llengua pròpia, no? És trobar d'alguna manera en aquesta gestió la incorporació de la llengua pròpia. Vaig acabant. És evident que estem davant de temps difícils, ho deia el conseller, ha posat ell fet aquest acte de prospectiva dient que un dels camins era apocalíptic, era Blade Runner, no? I realment penso que hem de tenir clar que hi ha una possibilitat de que les coses vagin malament, però segur que des del món empresarial sempre hem mirat amb optimisme, amb ganes d'aportar pel país, i més des de l'empresa familiar catalana, i per tant aquesta és la invitació. No? Davant del que ens vindrà, jo si voleu prospectiva, si hi hagués ara aquí el doctor Santacreu, ell moltes vegades explica, sabeu, en aquest moment són 8.000 milions de persones en el món, amb ell va haver una època que va estar mirant molt el tema de la demografia, diu, sabeu que en les properes dècades acabarem sent 10.000 milions, en falten 2.000, on naixerà aquesta gent? No, aquí, allà, no, Xina, Índia, ja no, aquests ja han parat, naixeran a Àfrica. I si s'ajunta aquesta perspectiva demogràfica amb el canvi climàtic, és evident que molta gent vindrà cap aquí, a banda de que la necessitem. Per tant, cal assegurar les maneres, i l'única manera és captació en origen, perdre la por, que s'haurien de formar en català en origen per portar-los cap aquí, és abordar des d'una lògica empresarial i despolititzada tots aquests reptes. I aquí sí que ens hi juguem molt pel país i també pel món empresarial a l'hora de fer una bona gestió de totes aquestes persones. I lligo també amb les paraules del conseller de tot el tema de que l'empresa ha de ser exemple. Segurament en aquest moment per molta gent jove penso que un dels motius que els fa no apropar-se a la llengua catalana, a diferència del que passava 40 anys enrere, que el veien el seu futur professional i veien l'ascensor, en aquest moment penso que és fonamental el paper de l'empresa a l'hora de visualitzar aquest ascensor social. Si la gent jove entén que quan vagin a treballar en una empresa el català no només serà un petit mèrit, sinó que serà un aspecte bàsic, el català tiren endavant. Per tant, aquí el paper de l'empresa crec que en aquest moment és molt més important que molts altres aspectes de les polítiques, i penso que aquí sí que ha d'haver-hi un compromís des del món empresarial per abordar-ho des d'una manera seriosa, robusta i metodològica, però amb compromís i amb sentit de llegat. Moltes gràcies. He complert, exacte. Però perfecte. Has complert amb la responsabilitat social del temps. Bé, dit això, seguim i amb una persona que precisament hi entén molt de com d'ajudar a aplicar a les empreses la responsabilitat social corporativa, en aquest cas de llengua. Ara ens traslladem al País Valencià. Nosaltres ens acompanya telemàticament, sort de les noves tecnologies. Ell no ha pogut venir aquí, cosa que li hagués agradat. Ell és Ferran Suay, professor de Neurociència i de la Conducta de la Universitat de València, entre moltes altres coses, que clar, ell és doctor en Psicologia, on exerceix de professor, com us deia, i ha estat també president de la Xarxa Europea per la Igualtat Lingüística i director del Servei de Formació Permanent i Innovació Educativa i del Servei de Llengües i Política Lingüística de la Universitat de València. Actualment és president de l'empresa Consultoria d'Estratègies Lingüístiques
i de l'entitat sense ànim de lucre Tallers per la Llengua. Precisament per això, amb la seva llarga experiència com a assessor en la implantació del català a les empreses, ell ens parlarà precisament de si poden parlar més en català a les empreses. Hi ha una cosa que el cito literalment, que a mi em va frapar molt una de les vegades que l'he sentit parlar, que diu: jo us vinc a parlar des del futur. Dius, mare de Déu. Clar, ell viu al País Valencià i treballa i clar, al País Valencià ja sabem, la nostra llengua està en un procés encara de més minorització i de més crisi que no pas aquí. Per tant, és molt, molt, molt important la seva aportació i la seva visió i, a més, precisament, ell, amb aquesta ajuda que fa al món empresarial d'implantació d'aquesta RSC, doncs ens pot donar una visió molt interessant. Dit això, tenim la connexió amb en Ferran. Sé que ell ens ha estat seguint tota la sessió. El tenim connectat. Bé, són aquells moments que hem de fer musicals i que no passa res, ningú es mogui d'aquí, les connexions, mira, aquí el tenim. Ferran, moltíssimes gràcies. No sé si m'he deixat alguna cosa més. Sé que estem parlant de Blade Runner, tu ens vens a parlar des del futur. Moltíssimes gràcies, Ferran. Endavant, quan vulguis. Bon vespre a tothom. Compartiré la presentació ara. Bé, aquest és el títol que li hem posat a la presentació, si poden parlar més en català a les empreses, i en realitat la meva intenció és parlar breument d'això, de què ens passa, de quines conseqüències té això que ens passa en termes lingüístics, molt breument de què hem fet fins ara i com podríem canviar-ho i quins serien els desafiaments que tenim pendents o els reptes que hem de superar per tal de poder portar això endavant. El que ens passa es pot resumir amb un cercle viciós que és molt característic de la conducta humana, que és bàsicament prioritzar les recompenses immediates sobre les conseqüències futures, fins i tot quan aquestes conseqüències futures són perjudicials. Un exemple podria ser un pare que entra a un supermercat amb el seu fill i en algun moment el xiquet li demana alguna cosa que ell no vol comprar-li perquè no és bona per a la salut, exercint de pare, i llavors el xiquet s'entesta a aconseguir-la, entra en una rebequeria, acaba muntant un canyaret que fa sentir incòmode al pare perquè se sent ridícul. Efectivament, la manera ràpida d'aturar aquella incomoditat és comprar-li la llepolia o el que siga que ha demanat, però clar, això té una conseqüència perversa de cara al futur, que és que el nen ha après que la manera d'aconseguir les coses és muntar un canyaret. I per tant, això li farà sensiblement més incòmode en el futur portar-li la contrària al seu fill en qualsevol espai comercial. N'hi ha múltiples exemples així, perquè efectivament es tracta d'un cercle viciós molt típic de la conducta humana. En el nostre cas, quan resolem la incomoditat que sentim en estar parlant català amb algú que no el parla, canviant al castellà, clarament incrementem la legitimitat del castellà o el que és el mateix, agreugem el grau d'anormalitat del català. I com que a la gent no li agrada comportar-se d'una manera definida com a normal, podríem dir que tothom vol ser especial però ningú vol ser raret, llavors amb això ens estem clarament tirant pedres sobre la teulada. Mirem un parell d'exemples de com gestionen el multilingüisme. En Josep Maria Canyelles ha parlat d'empreses i multilingüisme. Doncs mirem com gestionen el multilingüisme dues empreses distintes, que de moment anomenarem empresa 1 i 2. En aquesta empresa, com veieu, hi ha molta varietat d'idiomes dels membres. L'idioma del cap és l'italià, l'idioma oficial de l'empresa és el castellà i l'idioma majoritari, que és el castellà amb un 37%. En canvi, en l'altra empresa hi ha uns pocs menys idiomes, però més presència del català, i resulta que l'idioma del cap és el català i l'idioma oficial de l'empresa és el català i l'idioma majoritari, amb més presència que l'anterior, és el català. Mirem quines són aquestes empreses i què fan. La primera empresa és el Real Madrid, que amb el seu 37% de castellans, de castellanoparlants, fa del castellà la llengua comuna, malgrat que l'idioma del cap
era en aquell moment l'italià. Ara no. La segona empresa és el Barça femení, que amb un 48% de catalans i sent l'idioma del CAP el català i l'idioma oficial de l'empresa el català, fa el mateix. També fa del castellà la llengua comuna. Cosa que vol dir que la llengua comuna d'una empresa no depèn de nombre de persones parlants d'unes llengües o d'altres o de percentatges, depèn estrictament de què fan els parlants amb la llengua. Si el que fan els parlants amb la llengua és callar, llavors la llengua no té presència per molt que tinga percentatges o nombre de parlants originals. Bé, i què hem fet fins ara? Òbviament s'han fet moltes coses i bones des de molts punts de vista, des del govern, des de les empreses mateixes, des de les associacions, iniciatives individuals. S'ha esmentat aquell empresari que no sols potenciava el català, sinó que ell mateix feia classes de català. Hem fet moltes coses. Molt sovint s'han centrat en els aspectes formals, que també són molt importants, com ara la retolació, manifestos, normatives, publicació de bones pràctiques, etc., sense prestar atenció als usos lingüístics interpersonals d'una manera comprensible, això de no prestar atenció, perquè és el terreny més esbarós d'abordar, és el que es fa més difícil i el que és, en principi, menys susceptible de regulacions que siguin clarament efectives, però d'alguna manera hem volgut assumir que els usos lingüístics es desprendrien de les normatives, els escrits, els manifestos, les intencions, les declaracions, etc. I diria que amb els anys hem anat veient que això no és així, que els usos lingüístics no han progressat tal com ens hem anat dotant de més eines de caràcter legal o formal. Per entendre la importància dels usos lingüístics, ho podem veure d'una manera molt simplificada en un equip de treball amb només 4 membres. I a més, ho veurem de manera que els percentatges són molt optimistes. Tenim un grup amb 4 catalanoparlants i un castellanoparlant. I tothom sap com funcionen aquestes coses de manera habitual, que vol dir que els que parlen català parlaran català entre ells, però li parlaran en castellà al que parla castellà. I això, en aquest grup de 4 persones, ens dona un 64% de converses en castellà respecte a un 36% en català, amb una majoria del 75%. Simplement aplicant l'ús lingüístic, l'hàbit lingüístic més habitual, que és el que anomenem submissió lingüística o tècnicament la norma de convergència a la llengua dominant, que simplement estableix que quan algú et parla en castellà, doncs li respons en castellà. El resum d'això és que, en aquest cas, les matemàtiques diuen que 3 més 1 igual a 64, igual al 64% en castellà, que òbviament es converteix en l'idioma comú d'aquest equip de treball, que quan algú entra en contacte amb aquest equip fàcilment pot tenir la percepció que es tracta d'un grup castellà, perquè serà la llengua que sentirà més freqüentment. I un aspecte molt important és que la necessitat de saber català desapareix tant per a D com per a qualsevol nova incorporació que entre al nou equip. Que per una banda, si és catalanoparlant, copiarà els hàbits lingüístics de les persones que ja hi són al grup, i si no ho és, entrarà en la mateixa dinàmica de percebre que no hi ha cap necessitat d'aprendre el català i, per tant, no l'aprendrà, perquè no ens oblidem que aprendre idiomes és una tasca cognitivament complexa i que demana molta capacitat computacional del cervell, és a dir, demana molt de consum energètic del cervell, i una de les tendències fonamentals del cervell humà és a la comoditat. Bé, no és específica del cervell humà, els altres animals també. Llavors, si establim les coses de tal manera que la solució còmoda és perfectament efectiva, tenim mala peça al teler si volem que la gent
aprenga el català i el faci servir. És a dir, si a algú se li permet que la solució més còmoda per a ell li resulta perfectament efectiva en l'entorn en què es maneja, hi ha molt poca probabilitat que opte per una solució més incòmoda com és la d'aprendre un nou idioma. Per tant, jo diria que la lliçó és que no podem fer dependre la llengua dels usos espontanis. Les cometes estan perquè no són gens espontanis, els usos han estat abonats i instal·lats i estimulats durant molt de temps per terra, mar i aire, des del punt de vista normatiu i des del punt de vista pràctic i sense cap mena de complexos ni de por d'estar perpetrant cap mena d'obligació. Si continuem confiant en els usos lingüístics espontanis, el sistema sempre convergirà cap al castellà. I fins i tot si tenim majoria de catalanoparlants, que ja sabem que no és així, el sistema convergirà cap al castellà. Ens hem trobat moltes vegades, per exemple, en accions formatives en escoles, que algun professor ens diu no, si jo pràcticament no parlo mai en castellà. Bé, en realitat, només amb un nen. Clar, quan preguntes, dius, quants nens castellanoparlants tens a la classe? No, un. Clar, llavors, el que passa és que ell parla en castellà amb el 100% de la gent. I, casualment, aquest 100% és només una persona i, per tant, la percepció és que és una presència mínima, pràcticament simbòlica del castellà. Quan entren 10 persones més en aquella classe, s'haurà multiplicat per 10 l'ús del castellà. Per això l'espontaneïtat no serveix i el que cal és un pla d'acció que entraria ja en el punt de com podem canviar l'statu quo. En termes generals, podríem dir que els usos lingüístics es veuen afectats per impulsos descendents i per impulsos ascendents. Quan dic descendents m'estic referint a accions de caràcter institucional com les lleis, les normes, les promocions, etc. I impulsos des de baix, que vol dir l'acció de parlants individuals, associacions, empreses, que només amb la confluència dels dos vectors es pot mantenir o incrementar, que és el que necessitem ara mateix, la salut social del català. Què poden fer les empreses? Bé, jo crec que l'objectiu seria molt clar, es tracta de naturalitzar o legitimar l'ús del català normal i en tots els àmbits, és a dir, recuperar per al català la funció que li correspon a la societat catalana i la funció que ha tingut en la societat catalana abans de la instal·lació d'una anormalitat política que ha capgirat la situació en favor d'una altra llengua, en favor del castellà. I la metodologia que proposem és els plans lingüístics d'empresa. El conseller ha esmentat una acció de la Conselleria de Política Lingüística per a facilitar a les empreses l'aplicació de plans lingüístics, que són eines estratègiques que parteixen d'una diagnosi de l'estat actual de l'ús del català en tots els nivells, incloent-hi els usos interpersonals en una empresa. Això és la base per a dissenyar una sèrie de propostes per a incrementar la presència del català en tots aquests àmbits en què ha estat estudiada, que dona pas a la tercera fase, que és l'aplicació de les accions dissenyades, que es fan en col·laboració amb la direcció de l'empresa, i una vegada s'han acabat d'aplicar, es passa a una quarta fase d'avaluació per comprovar els efectes i que retroalimenta el disseny per tal de modificar allò que siga necessari. La part important és que, com diuen els jugadors d'escacs, és millor un mal pla que cap pla. I, clar, nosaltres no apostem per mals plans, sinó per bons plans, però en qualsevol cas, la idea que deixar-ho a l'espontaneïtat és una mala aposta. El que necessitem és planificar, analitzar amb realisme la situació en què estem
dissenyar amb intel·ligència les accions que poden servir per a corregir-les i aplicar amb eficàcia i diria que amb valor les accions per tal d'aconseguir millores que siguin observables i avaluables en tots els àmbits d'ús del català, que inclou, com veieu en pantalla, doncs, els aspectes purament formals com escrits, cartells, programari, pàgines web, etc., com podeu imaginar. Inclou la redacció d'un protocol lingüístic, que seria una mena de document amb vocació d'estatut de l'empresa en què s'expliciten i es defineixen les bones pràctiques de l'empresa. Un exemple pot ser quins criteris i quina informació donem a les persones que contractem. És a dir, independentment del fet que moltes empreses no poden permetre's el luxe de demanar un C1 o un B2 a tot treballador que hi vol treballar, perquè necessiten mà d'obra i no n'hi ha prou gent, però també hi ha la informació que es dona al treballador en el moment que entra, que és una clara finestra d'oportunitat que pot influenciar de gran manera quina és l'actitud que aquest treballador tindrà respecte al català i, per tant, la seva conducta futura respecte al català. I també s'aborden els usos lingüístics interpersonals, els interns i els externs, tenint en compte els usos verticals, és a dir, de les persones que estan en les parts altes de la jerarquia cap avall, com els usos horitzontals entre persones del mateix nivell, i també els usos externs amb clients, amb proveïdors, amb administracions, amb tota mena de personal que no pertany a l'empresa. Jo he estat pensant bé quins eren els 3 reptes que volia citar com a reptes que s'han de superar i diria que el primer és la inèrcia, i la inèrcia és a no prestar atenció als usos interpersonals. Ja he dit perquè són difícils d'avaluar, en primer lloc, però també difícils de modificar, sobretot si ho fem de manera intuïtiva i sense recórrer als mecanismes que, afortunadament, la psicologia coneix en certa mesura. La inèrcia ens porta cap a incrementar la invisibilització del català. Crec que l'exemple que hem vist amb el grup de 4 persones ho il·lustra clarament. Si no fem res, la tendència és que la llengua dominant es vagi menjant llocs de legitimitat de la llengua pròpia. El segon repte em sembla que és la por. Passa molt sovint, en moltes àrees de la conducta humana, però nosaltres ho hem vist en els últims 20 anys, especialment en el canvi d'hàbits lingüístics. Passa que la prevenció que fa la persona, la predicció que fa de com serà la realitat si ella opta per parlar sistemàticament en català, sistemàticament és molt més greu, molt més potent del que realment passa després. I això ens ho han dit moltes persones que han arribat a prendre la decisió de mantenir-se en català encara que els parlen en castellà i que al cap d'un temps ens han dit que els hi han passat moltes menys coses, molt menys inconvenients dels que pensaven que els passarien. I la por absolutament generalitzada que tenim d'imposar el català. Clar, si només podem fer que altres persones parlen català perquè s'enamoren del català o desenvolupen una afinitat emocional pel català, tenim realment molt mala peça al teler. Jo entenc la por de semblar que estem imposant. Totes les llengües s'imposen i les llengües s'aprenen quan són obligatòries. És a dir, si ara emigrem a Hèlsinki, probablement acabarem aprenent Suomi perquè serà molt difícil fer una vida plena allí sense saber Suomi. No vol dir que ningú ha de venir disfressat de policia a dir-nos parleu català, parleu català. Aquesta forma d'imposar és reprovable i, a més, és generalment inefectiva. Però una llengua
ha de ser percebuda com obligatòria i és percebuda com obligatòria quan és utilitzada generalment per tothom. Quan és llengua ambient és clarament percebuda com obligatòria en el sentit que cal aprendre-la. I sovint ens han dit treballadors que seria molt bo que fos obligatori perquè això els donaria un impuls per aprendre la llengua. I per contra, nosaltres estem sobretot preocupats de que quan fem una acció en favor del català no siga percebuda com una imposició per a aquelles persones que encara no saben el català. Aquest focus en preocupar-se que no siga percebuda com una imposició és un dels problemes que tenim, que tenim obligació de superar si volem aconseguir èxits. I el tercer és la inconsistència, que és el que passa quan es dicten normes que després no es fan complir o es diuen coses i després les accions les desmenteixen, que és el que he anomenat ahir boicot actiu involuntari o de vegades l'he dit contraprogramació. És, per exemple, si un treballador quan entra a una empresa a treballar li fan una explicació de la importància que té el català per a aquesta empresa i com és la llengua pròpia de l'empresa i l'empresa la vol promocionar, etc. Fins i tot se li explica que en un temps determinat caldrà que tinga un certificat B1 o B2 o el que siga. Això està molt bé, això segurament propicia una actitud per part del treballador de voler aprendre aquesta llengua perquè entén que serà útil per al seu desenvolupament i futur laboral. Si l'endemà, quan entra a treballar, l'encarregat li diu «Buenos días, Juan, ¿cómo va?», acaba de multiplicar per 0 totes les accions que s'han dissenyat, preparat i executat en el moment de la contractació. És a dir, la inconsistència bàsicament el que fa és multiplicar per 0 moltes de les mesures que han requerit un esforç, una preparació i una publicitació. Diria que aquests són els 3 principals reptes que necessitem superar per a ser capaços de dissenyar polítiques lingüístiques eficaces, aplicades i adaptades al món de l'empresa. Com a resum final, diria simplement això, que els principals obstacles els posem nosaltres mateixos i això, d'alguna manera, és una bona notícia perquè també vol dir que els podem retirar nosaltres mateixos. Quan l'obstacle està posat per un altre, d'alguna manera també depèn de l'altre retirar-lo, però som nosaltres els principals factors limitadors de l'ús sistemàtic del català. El segon punt seria que planificar és absolutament necessari. Les accions aïllades o desconnectades i no lligades per un pla tenen un impacte extraordinàriament menor que aquelles que es planifiquen i es duen a terme d'acord amb el pla i que els usos interpersonals no són la conseqüència de les accions formals que emprenem. Són, des del nostre punt de vista, més bé l'esquelet autèntic de l'edifici i el que el dota d'estabilitat i el que permet que, malgrat que hi hagi noves incorporacions i que les noves incorporacions tinguen un perfil lingüístic i identitari distint de les que hem tingut en les darreres dècades, si els usos lingüístics són sòlids, les noves incorporacions també s'incorporen als usos lingüístics i, per tant, no són elements que treballen en contra del predomini social del català. Però això només passa si els usos lingüístics són consistents. Si els usos lingüístics són submisos, és a dir, si qui arriba i ja coneix el castellà experimenta que amb el castellà en té prou i que, més encara, els altres es pleguen al seu idioma i fins i tot els seus caps o els seus superiors jeràrquics se subordinen idiomàticament a ell, el percentatge de gent que en aquestes condicions optarà per fer un esforç addicional i aprendre català és previsiblement molt baix. I la bona notícia, diguem, per acabar, és que tenim un ampli marge de millora i que si ens decidim realment a posar fil a l'agulla, hi ha moltes coses que podem fer. En alguna ocasió algú ha suggerit si arribàvem tard per a aquestes coses.
I jo la pregunta que vaig fer és si el mes que ve arribaríem més tard o més pronte. Doncs la idea és, com més pronte comencem, com més pronte posem fil a l'agulla, més resultats podrem tenir. Moltes gràcies per la vostra atenció i disculpes per no haver pogut arribar-hi en persona. Bé, ara ja estem arribant al final de l'acte, d'aquesta primera jornada. Us havia posat una pausa, però no feu cas perquè no la fem. Anem seguidets, perquè així anirem al tercer bloc, que és el que tots estem esperant. Bé, ara començarem amb un debat on el moderaran Josep Lluís Segú, empresari i patró de la Fundació Vincle. També intervendran en Jaume Roures, president de Bacus Futur, i Josep Mateu, president del RAC. L'objecte de debat és el potencial que té el català per fer negoci empresarial, que seria una mica com al final ja d'aquesta jornada de dir molt bé, hem posat tots els fonaments, hem posat una mica l'esquelet de com el català és importantíssim a l'empresa i totes les eines que podem fer servir per implantar-ho, i ara tindrem 3 empresaris d'un gran que ara mateix passaré a presentar-vos per poder parlar de com fer servir aquestes eines. Doncs bé, com us deia, en Josep Lluís Segú, ell és llicenciat en Medicina i ha desenvolupat la seva carrera en el món corporatiu en empreses de salut i formació. Des del 2017 es dedica a assessorar en consells i projectes estratègics com DEP Institut, Innovamat o Unifit. En Josep Mateu és llicenciat en Ciències Econòmiques i Empresarials per la Universitat Autònoma de Barcelona i és MBA per IES. Ell ha liderat projectes empresarials del sector serveis, primer a les empreses familiars i més endavant en l'àmbit multinacional. Des del juliol del 2015 és president del RAC, tot i que ja hi ha estat CEO i director general de l'entitat, així com vicepresident de la Junta Directiva des del 2012. Jaume Roures i Llop és un empresari amb una llarga trajectòria. Ell va començar treballant en una linotípia i després en una editorial. El 1984 va entrar a la tot just creada Televisió de Catalunya, a la qual va arribar a ser el responsable del Departament de Notícies i de Producció d'Esports. El 94 el funda juntament amb Tatxo Benet i Gerard Romi Mediapro, un potent grup audiovisual on ell va ser-hi fins al 2023. És impulsor de moltes iniciatives, també empresarials, i actualment és el president de Bacus Futur. Bé, qui millor que ells, amb la conducció d'en Josep Lluís Segú, per parlar d'això, del potencial que té el català per fer negoci empresarial després de totes aquestes eines que ens han donat els precedents. Moltíssimes gràcies i endavant. Bé, gràcies a tots. Bona tarda a tothom. Benvinguts a aquesta taula rodona dedicada a que arribem al rovell de l'ou de tot el que hem estat parlant. Ens han donat una molt bona introducció de tots els aspectes del català a l'empresa, però ara ens volem fer la pregunta clau, que seria: el català és negoci? És possible fer negoci en català? Es fa més negoci si es treballa bé el català? I ho volem fer des d'una mirada empresarial, posant casos d'èxit, aportant dades, oportunitats, parlant de costos, de competència, de tecnologia i de futur. Com hem dit, ens acompanyen el Jaume Roures i el Josep Mateu, que tenen una dilatada trajectòria i experiència en practicant això. I jo només volia començar donant unes quantes dades d'un informe recent que ha publicat l'economista Guillem López Casasnovas, que us recomano la seva revisió, molt concretes, però els estudis mostren com parlar i llegir en català augmenta les probabilitats d'estar ocupat entre un 3 i un 5%. Afavoreix la selecció en opcions de feines de coll blanc, de blue collar, entre un 9 i un 14%. Escriure en català incrementa entre un 6 i un 13% la probabilitat de treballar en serveis, institucions públiques i en el sector educatiu. I en general, l'efecte net de conèixer el català augmenta entre un 14 i un 15% les rendes del treball en els autòctons i un 20% a les persones migrades. Dit això, i segons la vostra experiència, i per començar, penseu que el català és negoci? A l'ordre que vulgueu. Bé, abans de contestar sí que volia fer com dues prèvies, perquè estic d'acord amb el que s'ha anat dient de la responsabilitat de l'empresa i la llengua, però la primera responsabilitat és de l'administració, perquè els empresaris després
assumeixin, ajudin, col·laborin, impulsin, etc., necessiten no només normatives, sinó materials, mestres, 50.000 coses. I estem a la paradoxa de que després de més de 10 anys de governs, diguem-ne, més radicalment nacionalistes, el català ha retrocedit. Vull dir que primer ens hem de mirar molt. El segon element, abans d'arribar a l'empresa, després de l'administració, són els mitjans de comunicació. I aquí, en general, però els públics en particular, perquè són els que podem, diguem-ne, més determinar nosaltres. Si no hi ha canal infantil a TV3, els nostres fills i els fills de la gent que ve a treballar, etc., no tindran diguem-ne, una relació amb la llengua que ve determinant. Bueno, tindran relació amb altra llengua, perquè miraran els dibuixos que fan en castellà o amb el que sigui. I a tall d'anècdota, el Fernando Alonso parla català i l'entén perfectament, perquè estava al Bons mentre anava a córrer cars, a entrenar-se quan era petit, al car aquell que hi ha a prop de l'escala. I llavors què mirava? Doncs els dibuixos de TV3 i tal i qual, i per tant, vull dir que és una de les primeres maneres d'integrar el tema. I per tant, amb això hem de ser molt seriosos, perquè nosaltres podem fer tots els esforços que es vulgui, però si després tots els elements quotidians que té la gent de vivència estan en castellà, vull dir, els nostres fills i els altres jugaran en castellà i el català, per tant, continuarà retrocedint. 3, jo agraeixo molt que m'hagueu invitat, però sóc un mal exemple, perquè clar, jo vaig començar fa 43 anys a TV3, després he estat a Mediapro i després a Bacus. Per tant, tota la meva trajectòria d'alguna manera està lligada empresarialment a la cultura, no? I a la cultura catalana. Per tant, diguem-ne, jo és una etiqueta, una motxilla que ja porto des de bon començament, i des d'aquesta òptica és una mica més difícil servir d'exemple, però per mi és evident, i des de la meva experiència audiovisual, diguem-ne, qui s'ha imposat a les plataformes audiovisuals, a part de, lògicament, els americans, doncs els països nòrdics, que tenen una població més o menys com la que tenim nosaltres, tenen unes llengües un pèl més complexes que les nostres, però el que han ofert són productes de qualitat. I aquests productes de qualitat han donat la volta al món i la gent s'ha preocupat de conèixer qui són els finesos, qui són els noruecs o qui són els suecs i sobretot els danesos, que són els que ho han fet millor. I estem parlant de societats més petites que l'àmbit lingüístic català i estem parlant de llengües molt més complexes. Per tant, diguem-ne, empresarialment, en el món de l'audiovisual, la qualitat és molt important. Tot això ve, a més, reforçat per la digitalització. Vull dir, no podem parlar de l'empresa, no podem parlar de la llengua, deixant de banda que ara hi ha eines que mai no teníem. Vull dir que en parlarem. Que diguem-ne, totes les eines digitals amb les quals treballa l'empresa haurien d'estar en català, no? Diguem-ne, els modes operatius que a més existeixen gairebé a tot arreu, de la mateixa manera que es va comprovar que no era tan difícil convèncer les plataformes, lògicament pagant, de que subtitulin en català o a més en castellà si els hi paguen, si volen, o el que sigui, no? Per tant, la gent accedeix a continguts. Diguem-ne, els de fora poden entendre perfectament de què els hi estem explicant i nosaltres veiem els productes de fora i al mateix temps estem defensant i coneixent la nostra llengua tal. Avui, casualment, ha sortit l'informe del Gremi d'Editors de Catalunya i la radiografia no és tan negativa com pensem. Doncs per què? Perquè la venda de llibres en català continua augmentant. L'any passat ha sigut un 4% que es ve a sumar als 10% anteriors. El 65% de la societat llegeix llibres en català, però el 75%
dels que tenen de 14 a 24 anys llegeixen llibres en català i n'estem venent més. Per tant, diguem-ne, no només no estem tan malament, sinó que la joventut, que és el que pensem en general, que té dificultats o que té més maneres d'anar-se'n cap al castellà, doncs com a mínim no només manté una presència en la lectura en català, sinó que a més. 4, també és un motiu de respecte. Clar, jo no he tingut dificultats a Mediapro, que era la més diferent de TV3 o Abacus, és que des del primer dia fèiem les coses en català, castellà i anglès. I mai ningú es va queixar, però per entendre's no ens queixaven ni la gent de Madrid, ni mai ningú ens va preguntar de fora per què érem tan raros, perquè diguem-ne, formava part del funcionament normal de l'empresa. El 28% de la gent que treballava a Mediapro eren aquí, eren estrangers de diferents d'allò i tots se'n anaven tranquil·lament a les aules de formació, no perquè se'ls obligués, sinó perquè trobaven normal que perquè l'empresa funcionés ells haurien de funcionar. Lògicament, insisteixo en el que deia al començament, vull dir que l'administració té unes obligacions perquè vosaltres pugueu utilitzar aquestes eines i fer-les d'allò. 5, la marca jo crec que és molt important, vull dir que associem les marques del RAC o Mediapro o Abacus o la que sigui, o la Selva, a la llengua, no? Jo visc a l'Empordà, per sort, i quan circules per allà i veus Baix Ter, com el nom d'una empresa, penses, ostres, no? Quin goig. Però el de fora que veu Baix Ter es preguntarà què vol dir això, no és només, no? I llavors tindrem l'oportunitat, o tindrem els de Baix Ter, l'oportunitat d'explicar-li perquè aquella empresa es diu Baix Ter i el que això significa. Per tant, la defensa de la marca vinculada a la llengua jo crec que és molt important. Bueno, has tocat molts temes que aniran sortint. Sí, ja anava a dir, i paro, perquè si no el Josep no té... Fem intervencions més curtes i així podem anar tocant tema. Contestant el que deia el Jaume ara, el primer que ha dit, que la responsabilitat de l'administració i la responsabilitat dels mitjans de comunicació, jo crec que també hi ha una part important de les empreses en el sentit de que la gent es passa a l'empresa 8-10 hores al dia. I 8-10 hores al dia són moltes hores. Es passa més hores a l'empresa que amb la família i més hores a l'empresa que amb els amics, no? Llavors aquí, allò que diuen que els directius, els directors, els caps, són forjadors de persones, és veritat, vull dir, perquè passes moltes hores amb ells i amb elles, i en aquest sentit sí que tenim una responsabilitat, en el cas de la llengua, si volem, si es vol fer, de formar-los en aquest sentit. Jo sempre he dit que no hi ha mals empleats, sinó que hi ha mals jefes, amb els caps, no? El problema són els caps, no són els empleats, no? Llavors, en aquest sentit, sí que hi ha aquesta responsabilitat de forjar la gent i de que puguin aprendre i que puguin fomentar l'ús del català internament. En el nostre cas, ja amb el RAC, als anys 70, per dir alguna cosa, era un club castellà. Jo he vist tota la documentació i tot, i l'ambient que es vivia allà dins, amb unes oficines que hi havia, primer al carrer Provença, després al carrer Santaló, era gent castellano parlant de Barcelona, però eren tots castellans. I era el RAC dels 50-60.000 socis, etc. No? Això ens quedem en aquell moment. El gran salt que es va fer a partir dels anys 85, a partir dels 90. I a partir dels 90 és quan es fa el salt, i el gran salt es fa apoyant-se molt amb el català, perquè és quan fem el canvi de dir demanem a la gent què és el que vol, si vol que li escriguem en català o en castellà, demanem a la gent la revista com la vol, si la vol en català i en castellà, i a partir d'aquí una revista que es deia, per exemple, Club, que era la revista històrica, que era una revista en castellà, la passem a fer en català i després ja la fem mixta, en funció del que ens diu la gent. I allà fem la gran explosió. Però una mica amb la línia d'adaptabilitat, no ho fem perquè ideològicament volíem fer-ho així, sinó que es fa per motius pràctics, perquè creiem que la societat en aquell moment, després de l'època de Franco, hi ha un canvi i comença a derivar cap a una novetat, i l'ascensor social en aquell moment era el català. Jo en tinc dubtes que ara ho sigui, però en aquell moment ho era. Llavors la gent sí que volia sentir
formar part d'aquest col·lectiu catalanoparlant, no? Perquè quan jo era petit, escolta'm, jo soc de poble, els meus avis no parlaven castellà, parlaven català només. Quan vam venir a Barcelona, després jo vaig anar als jesuïtes, etc., una família d'empresaris i tal, però jo, escolta, era de Cassà de la Selva i sabia parlar català. Quan escrivien els meus pares, als anys 70, els escrivien en castellà, perquè a mi el català no em va ensenyar ningú. I això és el que hi havia en aquella època. Llavors, jo crec que el canvi, el català es va veure que podia ser negoci o que podia ser un mitjà per sumar, per fer negoci, no? I això és el que en aquell moment jo crec que en el REC vam veure. O sigui, no va ser una qüestió d'ideologia, sinó jo crec que va ser més una qüestió pràctica, de veure de com aprofitar una eina per apropar-se més a la gent. Nosaltres ens diferenciem no amb el que fem, sinó amb la forma en què ho fem, i per fer-ho amb la forma en què ho fem és la forma com connectes amb la gent, no? I la forma de connectar amb la gent en aquella època era el català. La situació ara és molt més complexa, Però ara com ho feu? Perquè sí que volíem entrar una mica en aspectes pràctics de... Ara ho seguim fent, el que passa que quan tu vas fent moltes més coses, també l'entorn que tens és molt més complex. I trobar proveïdors que t'abasteixin amb serveis en català no és tan fàcil. O sigui, quan entres al món dels viatges, en el món dels viatges tots els proveïdors els has de demanar específicament que treballin en català per tu, perquè el teu client, el teu soci en el nostre cas, que ho vol sentir en català, vol que la nostra web estigui en català, que tots els productes estiguin en català, que tots els viatges estiguin en català, i això els proveïdors no ho fan. O sigui, totes les empreses que hi ha al sector no ho fan. Llavors, tens una feina molt més gran. I poso l'últim exemple. Ara hem començat ja a vendre amb intel·ligència artificial a través de chatbot, no? El chatbot són persones que, són màquines que parlen absolutament i te venen un producte fins a tancar el producte, i aquesta conversa l'hem tinguda que començar a fer en castellà i encara no tenim la solució en català perquè els proveïdors que ens abasteixen d'això encara no ens han facilitat l'eina per poder-ho fer en català, que és el que nosaltres volem, no? Però hem avançat amb el castellà. O sigui que la dificultat avui dia és gran per seguir mantenint aquesta línia, diguem, d'apropar-se a la gent amb la llengua que ells volen. En aquest cas nostre, amb un 70%, jo diria, és el català. O sigui, nosaltres tenim un públic que el 70% de les comunicacions ens diu, o el 70% del públic ens diu que les vol en català. Però és cert, jo tinc experiència personal contractant-nos una assegurança de viatge i que vaig tenir dificultats per poder-la contractar en català. Segur. I de rebre... Per això hi ha aquesta dificultat, diguem, de l'entorn que hi ha, perquè no tots estem d'acord amb la mateixa línia. Sí, a veure, està clar que les empreses operaran... Al final les empreses es deuen al propietari, però sobretot es deuen als clients, no? Amb la qual cosa les empreses comunicaran i operaran més en català si els clients els ho demanen, no? En aquest sentit, penseu que nosaltres com a clients som prou exigents amb les empreses? Som a la demanació del servei, perquè a vegades sí que intentes tenir una política de dir, jo acabo d'aconseguir, perquè és aconseguir, de signar una hipoteca, una compraventa d'una casa en català amb una notària castellanoparlant que després d'insistir em va fer l'escriptura en català, però vaig haver d'insistir diverses vegades. I a vegades és cert que et canses d'estar sempre havent-ho de lluitar, però globalment penseu que abdiquem amb excessiva facilitat o que vosaltres com a empresa respondríeu diferent, que ja ho feu, si la demanda del client fos més intensa? Jo penso que, com demostraven a més tots els que ens han precedit, que ens rendim fàcilment, a vegades per comoditat, a vegades perquè no sembla que vulguis imposar res o per anar més de pressa, també, però jo crec que això és consubstancial a una mica la nostra mentalitat, que no vull dir que sigui correcta, però que tenim aquesta tendència, em sembla evident, i al mateix temps això denota que la pressió del client, excepte en èpoques determinades i en ambients determinats, tampoc és tan exigent, no? Vull dir que no hi ha, malauradament, crec, una correlació, i per tant l'aspecte aquest que es pot dir més voluntarista o més militant, doncs continua sent necessari, però insisteixo, eines, més enllà que algunes arribin en retard o no, eines en tenim
moltíssimes, no? I hem de ser capaços d'utilitzar-les en dues direccions. Després la llengua també és una llengua que no és fàcil a nivell gramatical i a nivell de comunicació. Quan vols fer publicitat, a vegades el que tu vols dir o el que vols expressar has de modificar el missatge. Nosaltres hem trobat en casos, el nostre eslògan ara és el RAC i som per ajudar, però nosaltres volíem dir estem per ajudar. Estem en català, estem per ajudar, no és correcte. El motiu que sigui, no ho sé, no ho facis recordar. I vam tenir que canviar tot l'esquema per poder fer el i som per ajudar, que ens agrada molt, però vull dir que vam tenir-ho que modificar. I ara estem en un altre tema també, que volíem fer un eslògan que era 120 anys, que fem l'any que ve 120 anys per endavant, i els 120 anys per endavant sembla que vulgui dir que anticipes, no? Un anticipo. Llavors també hem tingut que canviar, no? Vull dir que la llengua també, jo recordo el pare Samaranch, que era un senyor, va ser president d'honor del RAC, i era un senyor castellano parlant, però un senyor de Barcelona, diguem, però que no era estrictament català, o era català, però català diferent, diguem. En aquest sentit, ell sempre deia que tenia una idea publicitària, no? Que deia que era més barat ser soci del RAC que no ser-ho. I m'ho deia a vegades a mi, i jo deia, escolta, ha de fer això, vostè ha de fer això. Ha de ser més barat, és més barat ser soci del RAC que no ser-ho. I la paraula barato tampoc la podíem dir, perquè la paraula que no. Llavors, en aquest sentit, també nosaltres mateixos som una societat complexa, vull dir que no som fàcils, no? Però en el sentit que dèiem abans, jo crec que també és important. O sigui, jo crec que és un tema, el del català, i sobretot internament dintre les empreses, que has de mantenir l'atenció contínuament. Perquè és una mica l'atenció aquella del nàufrag, que dius, no? Perquè si no, a la que perds una mica la intensitat, passa com l'esport avui dia, no? Allò es perd de seguida, no? Es perd de seguida i te trobes que les presentacions comencen a ser en castellà o en anglès, que el català desapareix de tot arreu, dels escrits, etc. I has de tornar una altra vegada a imposar-te, i això és el que dèiem ara aquesta última presentació, que a vegades no és fàcil. Jo volia parlar una mica d'internacionalització, perquè moltes de les nostres empreses fem negocis amb altres mercats que també són multilingües, i jo a vegades penso que nosaltres hem après a gestionar un mercat multilingüe aquí, i la pregunta és si penseu que això ens dona un avantatge competitiu quan anem a altres mercats multilingües, perquè entenem millor la idiosincràsia del país per adaptar-nos-hi respecte a països que tenen una llengua molt dominant, que és l'anglès, que ja ens han dit abans que els americans i els anglesos només parlen anglès perquè no tenen cap necessitat de parlar qualsevol altra cosa. Sí que et reconeixen quan els hi dius, ostres, vosaltres parleu moltes llengües, que bé, no? Però jo no en tinc cap necessitat. Però la meva pregunta anava més respecte a l'avantatge competitiu, si penseu que això ens ajuda a adaptar-nos millor a altres mercats perquè puguem entendre millor aquesta complexitat i la sabem gestionar, diguéssim. Jo, amb la meva experiència, sobretot en Mediapro, jo crec que el tema és la qualitat del servei que li ofereixes. I això et permet explicar l'origen, no? Diguem-ne, si tu dones una qualitat determinada, ets capaç de vincular-ho a les exigències del país, jo soc, mai he estat convergent, però sempre he estat partidari de la feina ben feta no té fronteres, i aquest per mi continua sent un dels lemes principals de la meva feina. I si tu ets capaç de vehiculitzar això com una marca, és a dir, no, és que nosaltres, diguem-ne, com que som com som, intentem fer les coses bé, i això té a veure amb la nostra història, amb la nostra cultura i amb la nostra llengua. Jo mai m'he trobat amb cap problema, vaja, és que mai ningú, diguem-ne, ha tingut una reacció negativa, ni països, diguem-ne, monolingües estrictes, ni d'altre d'allò. Jo crec que això és una pressió que tenim més de la part castellana, ara mateix que hi ha hagut la Fira Internacional de Guadalajara. Els mexicans estaven bojos i encantats de conèixer el català, la literatura catalana. També és cert que, però el pes que pot tenir l'exili
80 anys després, doncs, lògicament està molt difuminat, però hi havia un interès creixent i real per la llengua, no només per veure el Serrat, que també hi era, sinó per les exposicions que fèiem, pels llibres que presentàvem, etc. I es feia en català, no es feia en castellà. Bueno, hi havia autors com Mendoza i tal en castellà, però la majoria dels que hi havia en català es feien les presentacions en català i la gent hi estava, diguem-ne, hi havia com una devoció, no hi havia com un rebuig de dir no em foteu la pallissa perquè jo vull Mendoza i Vázquez Montalbán per dir alguna cosa i no vull Carlota Burg o el que sigui, no? Per tant, jo crec que és més nosaltres que ens ho creiem o la pressió d'allò que jo diria les Espanyes sobre cuidado, no? Però no crec que a Amèrica Llatina, en aquest cas concret, hi hagi cap mena de rebuig, no? Jo crec que no ens ho creiem lo suficient aquí, perquè estem molt acostumats aquí a la península el que hem viscut, el que vivim, i quan sortim fora nosaltres el que compta és la qualitat dels serveis, dels productes, i si és multilingüe jo crec que és un avantatge, pot ser un avantatge, però que no influeix, és aquí que ens donem. Ara, en un cas concret, amb una sèrie d'empresaris, algun que està aquí, hem estat una setmana a Corea visitant empreses coreanes durant 8 dies, i escolta'm, totes les presentacions, clar, Corea pots pensar que és un país que potser no parla en anglès, però totes les presentacions, la majoria han sigut en coreà, i amb una persona al costat que traduïa o bé a l'anglès o bé al castellà. La majoritàriament en anglès, totes les presentacions que ens han fet. Després parlaves amb ells i parlaven tots anglès. O sigui, el mateix que parlava en coreano i que tenia una persona al costat que li traduïa a l'anglès, aquella persona parlaves després en anglès. Ho feien per un sentiment d'aguantar la llengua, ells. O sigui, de país i de responsabilitat, no? Vull dir, això també... I són 50 milions. I són 50 milions amb una economia que va com un tiro i, a més, amb una situació de tensió bèl·lica, diguem, perquè estan allà per temes de Corea del Nord i dels veïns del Japó i dels xinos i dels americans i tot. I els tios aguanten amb el coreà, que és el que passa amb els països també molt que ha dit abans el Jaume, del nord d'Europa, no? Que també aguanten molt bé la llengua. Crec que això és un exemple molt important a tenir-lo present. Vale. Voldria tocar també el tema de la innovació, no? Tu ens has comentat ara que esteu ja entrenant chatbots en català i en castellà. Abans que hem estat parlant amb el conseller ens deia que molt aviat ja podrem tenir pel·lícules doblades al català amb intel·ligència artificial i que amb els avantatges i els inconvenients que això representa, no? Penseu que el fet que la tecnologia permeti que tu parlis en català i l'altre et senti en el seu idioma, però reconeixent la teva veu, que és tecnologia que tenim ja quasi a l'abast de la mà, això pot fer un canvi de paradigma i que això canviï molt les coses per lo bo o per lo dolent? Jo crec que això és boníssim, no? Vull dir que perquè ja no has de renunciar a la teva llengua per comunicar-te i l'altre t'entendrà perfectament. El que no crec és que la intel·ligència artificial sigui capaç d'aprendre el sentiment que pot haver-hi en una conversa. Això és una altra cosa. I amb el que té a veure amb les pel·lícules, etc., és el contrari al doblatge. Les pel·lícules han d'estar en versió original, la que sigui, i han d'estar subtitulades en català. La gent, a més, llegint, s'aprèn més la llengua, però el que és important d'una pel·lícula és això, l'emoció que transmet, diguem-ne, el matís i totes aquestes coses. Això no és substituïble per intel·ligència artificial. Ningú pot fer el que fa el Robert De Niro quan està interpretant Al Capone o qualsevol altre personatge. Sí, l'important és això, és que no perdre els matisos, però amb aquestes converses que dic jo de chatbot arriba un moment que la persona que truca, perquè l'he sentit moltes, i que li contesta a la màquina, al final arriba un punt que li demana com es diu. O sigui, escolti, com es diu vostè que la tornaré a trucar, no? Vull dir que el nivell de perfecció que arribes ja amb aquest tipus de màquines és bastant notable,
O sigui I que els hi posareu nom. hem de posar un nom. Clar, Clar. la màquina treballa 365 dies l'any, 24 hores. 24/7. Tant pot trucar una persona d'aquí com pot estar a l'altra part del món, no? És un canvi notable, no? Sí. I amb això, respecte a la llengua, no ho sé. Jo suposo que en principi dic que és un avantatge. L'altre dia m'explicava un senyor que ha arribat de Xina, bueno, molts de vosaltres ja ho sabreu, amb uns auriculars que en directe ja et tradueix instantàniament a la persona que tens davant i que valen $15. Vull dir que tampoc estem parlant aquí, Bueno, això després al matí el perds, segur, però sí que això la llengua jo crec que té que ser un avantatge per nosaltres. Té que ser un avantatge per eliminar barreres d'una vegada. No, hi havia una normativa europea que ho prohibia, això, entre la normativa per les pressions d'Apple. Vull dir que a vegades nosaltres fem normes